Seguim en directe amb la nostra gent després de l'entrevista amb Amadeu Carbó. Les coses del directe, no ens ha entrat un vídeo, ens ha entrat el segon, que ha sigut el de Damar i Gelabert, de M'agrada el Nadal, i ara tenim una altra entrevista aquí també en directe als estudis, i seguim dins del món dels llibres. I de les coses que podem traure profit d'aquesta pandèmia, si n'hi ha alguna, és que la gent ha estat a casa, ha estat molt... diguem-li confinats, hem estat molt tancats, hem estat molt recluïts, diguem-li com vulguem, però s'ha aprofitat, moltíssima gent ha aprofitat per escriure. I això ens dona una riquesa que feia temps que estava una mica arraconat el fet d'escriure, i hem pogut veure vostès que durant aquesta temporada que portem ja de la nostra gent estem presentant molts de llibres, i en aquest cas tenim aquí als estudis a Javier Garrit. Javier, bon dia. Bon dia. Javisa Edicions, Javisa 23, sí. No? I bueno, quina altra editorial tens també? Noa Ediciones. I Noa Ediciones, que ja l'hem tingut alguna vegada aquí, igual l'altre dia m'està en Jordi Vives, sí, també Jordi que havia, Vives. També havia editat. Teòlogos para el despertar. Sí. I venim a parlar de l'últim llibre de Javier, que ja porta uns quants anys escrivint, tot sí. Aquest jove i porta uns sí, quants sí. Llibres. I anem a parlar de la relíquia, però la relíquia, parlàvem abans, que és la conseqüència d'un sí, altre llibre. Sí, d'un altre llibre, que és este, que és l'última processió. Este llibre, resulta que al final tenia que tindre... Bueno, ja estava plantejat una part de lo que passa a la relíquia per a colofó d'esta novel·la. Aquesta novel·la que... està aquí a Vinaròs, també? Sí, sí, passa aquí a Vinaròs i a Ulldecona. Molt bé. I aleshores, com estic dient, estava preparada ja una part d'esta trama per a col·locar-la dins d'esta novel·la, però vaig trobar que ja era bastant extensa i que tampoc al final sí que quedava una mica obert, hi havia un punt que quedava una mica obert, però es podia deixar tal qual la novel·la. I et va donar peu? Sí, bueno, en realitat no tenia pensat ja fer-la, però va haver gent que sobre este final me preguntaven per la continuació. Molt bé. I aleshores vaig dir, pues, va per... A partir d'ahir vas ficar-te a treballar i vas fer... Primer vaig començar ja a escriure una altra novel·la en el mateix protagonista, però que no era esta, però al mes siguient pues, ja me vaig deixar la part i em vaig concentrar en la relíquia. A grans trets, què trobarem en la relíquia? Pues en la relíquia pues, hi ha molta intriga, sobretot. Tracta de... Posem lo supost de que quan va arribar la relíquia hagués sigut canviada per una falsificació. No que no hagués arribat la verdadera. En aquest cas, Javier, què estem parlant? D'un llibre de ficció? És un llibre de ficció. En bases històriques, sí. I llavors, diguem-li que sí. Hi ha unes bases històriques, però que tu sí. Has adornat. Exactament. I has fet una sèrie de ficció per donar-li la trama. És un llibre de ficció. De ficció, sí. I bàsicament de ficció. A quin gènere el ficaríem? Pot ser intriga religiosa, el que passa és que no em fico en la religió. Però un llibre d'intriga. Sí, d'intriga. És un sí. Novel·lat, diguem-li, seria una novel·la d'intriga. Començaria a l'actualitat, com tots els altres llibres, i a poc aniríem explicant una mica també... Teníem com un feedback, sí. I anem cap atràs, exactament. I anem cap atràs, a la relíquia. Sí. La relíquia de Sant Sebastià, en aquest sí, cas. Sí, de Sant Sebastià, precisament d'aquí. Però que no sabem si és la real o no. Exactament. Així és el llibre, el llibre diria... Has d'explicar el que puguis explicar, sí, sí, sí. No hem de fer un spoiler. No, el que mos diria és que va arribar la verdadera, sí. Però que hagués pogut ser canviada per una altra. Aleshores, arriba un llibre que ja surt aquí, el personatge este ja surt aquí, i ara es nombra Gabriel Puigroda, ja, perquè ja tenia, com dic, la planificació d'haver-ho fet, que li ensenya un llibre, que ja surt bastantes coses d'aquest llibre aquí, on explicaria l'arribada de la relíquia i on se deixarien unes pistes que donarien a entendre això. Que la relíquia hagués sigut canviada per una altra i on estaria amagada la verdadera. Però sabem qui l'ha canviat, qui no l'ha canviat, o no ho podem dir? No ho podem dir. Això no ho podem dir. On d'anar... Però dic que està aquí dins del llibre, està explicat, dins d'aquesta ficció
de que hi havia, podia haver hagut un canvi de relíquia, que la que sí. ja no és l'autèntica, l'autèntica està amagada. Exactament. Això seria... aquest punt de misteri sí. de dins de la... La primera meitat del segle XVII, que és quan va arribar al 1610, sobre el 1630 és quan hagués sigut canviada, per unes raons que explica aquí també. Explica a l'última... Sí, a l'última processió. No explica realment que hagués sigut canviada, però sí que hi ha un personatge que és el que l'hagués canviat, que apareix... Que dona peu a poder al 1630, pensar... Sí, exactament. I precisament, pues, vull dir, és això, la idea inicial era esta. Llavors aquí també estem, com tu dius... Però com estic dient, sí. hagués sigut un fragment que s'hagués introduït aquí detrás, no hagués sigut això que té 800 pàgines. Bueno, que en passa aquest que, cas ha sortit... Primera que ja que vaig a fer una novel·leta d'unes 600 pàgines com esta, però me va agafar, no sé si te'n recordaràs, que vaig estar aquí a principi de març del 2020, poc abans de que es decretés el confinament, i anunciant que per l'abril del 2020 sortiria el llibre. En canvi, ha tardat un any més a sortir, perquè durant el confinament, com has comentat abans, doncs, he estat reescrivint, he estat augmentant... Hem de dir que encara que es vegi un llibre un volum important, sí. estem parlant de lletra gran. Sí, estem parlant de lletra sí, gran. Perquè, no, o sigui, que fa bon estem... llegir... També el volum és pel paper, més que per les pàgines. És el paper, és un paper que a més no pesa, si s'agafa el llibre no pesa gens, i en canvi li dona més volum al llibre. Estem parlant de Puig Roda. Sí. Què fa Puig Roda en aquestes aventures? Bueno, pues Puig Roda... Què te mos planteges? Sí, Puig Roda va... surt per este llibre, sí, de l'última processió, perquè va pintar un quadre sobre l'expulsió dels moriscos, que és com... en el tema en el que es basa l'última processió. Aleshores, al pintar este quadre ja començava a aparèixer aquí, apareixia que veia un fragment d'un quadre que no ho puc explicar perquè si no explicaria una mica al final d'este. No podem fer spoilers. I un llibre que explicaria la vida d'un morisco que va tornar després de l'expulsió. Va embarcar aquí quan l'expulsió dels moriscos, i va aconseguir tornar. I va tornar precisament en el conde de Benavent, que és el que va portar la relíquia a Vinaròs. I aquí a la relíquia també tenia Puig Roda. Sí, aquí hi ha molt de Puig Roda, pràcticament tota la seva vida. La vida de Puig Roda la tenia. Sí, des que era jove, no des del principi, però sí que... Comença el 84, el 1884, com a curiositat, he vist que hi ha molts de capítols que estàs parlant concretament de Vinaròs en fetges concretes i en espais concrets. Agost del 1907, per exemple, Vinaròs de l'actualitat el 2 de novembre. O sigui que anem pegant vots de l'actualitat. Tornem a l'actualitat, però et bases en fetges o en èpoques bastant concretes. Sí. Bueno, lo de l'actualitat és relatiu. Sí, però llavors, dins d'aquesta... Però sí que me fico en fetges bastant concretes en lo tema de Puig Roda. Hi ha moltes coses que sí que són reals, hi ha anècdotes reals que li van passar a Puig Roda, per exemple, quan estava a Itàlia, que va perdre un tren i resulta que aquell tren, sort que el va perdre perquè va descarrilar. Aleshores, sí que hi ha fetges... Sí, aquí també perquè la gent vagi entenent, és que en aquest cas, quan estem parlant del Vinaròs actual, és com una conversa que estem portant, hi ha un tema d'aquella conversa que tu la trasllades a l'època, en aquell moment puntual d'aquella època i la desenvolles. Sí. Bé, en este, per exemple, el que feia, el passat sortia quan llegien el llibre que comento. Quan agafàvem el llibre per llegir-lo, llavors ens traslladàvem al passat. Aquí va més intercalant-se, va intercalant-se més que fer menció en aquell fet, se va intercalant fins arribar al final. Al final hi ha un punt que ja s'entén per què s'ha anat intercalant durant la novel·la passat i present.
Dins de tot això, Javier, la gent que no ha llegit l'última processió... Poden llegir perfectament. Poden llegir perfectament. Sí. És que... sí. Lo pròleg, per exemple, són fragments de l'última processió. És a dir, que dins de la relíquia, si sí. un no ha llegit l'última processió, dins del pròleg no té problema. Ja et situa... Primer, el pròleg ja fa menció... són diversos fragments de l'última processió perquè la gent se situe i després hi ha alguna menció. Alguna menció a lo que havia passat al llibre anterior. Quants llibres portes? Ara mateix pues, ne porto 6, si no m'equivoco. Perquè estem parlant que tu, si no m'equivoco, estàs en 42 anys. Sí, bueno, 41. Menys... 41. Bueno, me falta una miqueta encara. Però que estàs por ahí, 41, sí. 42 anys. I quants llibres portes? 6. 6 llibres, sí. Perquè vas començar... Però els primers eren primers i sí, després ja que... m'he animat. Però que vinc a referir que tampoc és allò que diguessis que vas començar a escriure de ben jove. Si tu vas començar... Sí, jo, vaig començar en 28 anys a escriure. El que passa que després vaig tindre un parón de quasi 6 anys, quan precisament en esta novel·la. Però entre mig has fet 6 llibres, vas ficar en marxa Javisa 23, has sí. ficat en marxa editorial Noa, estàs tenint ja A3, perquè bueno, també hem de vendre el producte, bueno, tenim sí. aquí a Vinaròs, perquè aquí parlem dels llibres, de la importància dels editorials, del que es treballa, del que es produeix, del que s'escriu, del que es fa a nivell de territori, però hem de saber que aquí tenim editorials, tothom coneix l'editorial Onada, d'acord? Sí. Però també tenim altres editorials com en este cas les teves, aquí sí. a Vinaròs, que qualsevol que vulgui sí, qualsevol que llibre, vulgui pot ficar-se en contacte sí. per publicar llibres. Exactament, pot ficar-se en contacte, valorem el llibre i l'estudiem i si el veiem en possibilitats de publicar-vos, endavant. Perquè et vas llançar una aventura, diem-li, a veure què passa. Sí, bueno, jo vaig publicar els dos primers llibres en una altra editorial que ja no existeix perquè l'editor es va jubilar i bueno, vaig aprendre una mica d'ell com funcionava este món i vaig decidir pues, les teves editorials davant. Les teves, cap a on peguen? Cap a la novel·la o està obert a tot? Està obert a tot. No edicions, està obert a tot. Edicions Javisa 23 tira més a la novel·la. La novel·la. A la novel·la. De fet, la Javisa 23, on vas tu arrencar? Sí, exactament. És la primera que vam fer. Era només, com comento, més per a novel·la i relats i cuentos infantils, però me venia gent en poesia, en ensajos. Llavors vam fer l'altre segell editorial. Per a poder abarcar més temari. Nadal ho tenim després demà. Sí. I Reis ho tenim d'aquí no res. Sí. És el moment, no? De que sí. La veritat és que sí. Un dels regals importants... Pues, jo trobo que sí que... Bueno, a mi personalment m'agrada que em regalen llibres. A mi m'agrada. I no hem d'esperar Sant Jordi, perquè la típica... No, no. Sant Jordi, no, un llibre no, es pot no cal, regalar no cal. Qualsevol pot... moment de l'any... Sí. Perquè, a veure... Se pot regalar quan vulguis un llibre. Què li hem de dir a la gent perquè s'espavile en el que... Perquè jo crec que això fa bastant de mal. Sí, bueno... M'explico, entre cometes, i a veure, ja ho saben tothom que jo políticament correcte no ho he sigut mai. Però jo, personalment, a mi dona'm agarrar un llibre i girar una pàgina sí. i no em donigués pegar-li el ditet per sí, el que passa que hem tingut que adaptar també als temps i també tenim el llibre sí, en digital. Sí, sí, perquè, home, clar. Però això no es pot perdre mai en la vida. No, un llibre no s'ha de perdre. Lo d'abans que teníem d'Amadeu. Per cert, he vist l'entrevista i m'ha encantat. Sí, sí, sí. L'entrevista sí, sí. d'Amadeu. Venem el nostre llibre, com dia el... Sí, bueno, jo és que no sé vendre el meu llibre. Jo sé vendre els dels altres, però el meu propi els teus, no el sé vendre. Javier Garrit Hernández, hi ha una cosa que... la última processió, la relíquia. Sí, hi ha una cosa d'aquest llibre que per cert, va molt en l'actualitat. Perquè apareix, abans has dit de les fetges, apareix la fetge de 1918 i 1909, que és quan va haver la grip espanyola. Maldita, grip maldita, espanyola. Sí. Aquí explica per què es diu així, perquè hi ha un personatge... Perquè van ser els espanyols que van descobrir sí. com solucionar la grip.
Sí, bueno, va ser bàsicament que estaven en la Primera Guerra Mundial. Molt bé. I els altres països callaven, com si diguéssim la premsa. Sí, la premsa, sí, espanyola, que era un dels països que no va entrar a la guerra, era la que més, com si ara, per exemple, els altres països no diguessin, callessin de la pandèmia. Els que van donar a conèixer la Covid i van dir, sí, la d'ells. Exactament. Tampoc sabem si ha sortit de Xina a Xina, però com... O les variants, per exemple, les variants surten a tal lloc, saben a tal lloc, però potser ja venen d'un altre lloc. I què diem de la grip espanyola, o de la maldita grip espanyola que dins? Doncs explico una mica això, que de la... Lo de la guerra, explico una mica per què es diu així, però bàsicament és perquè hi ha un personatge que justament se contagia en la grip espanyola i, bueno, és un amic de Puigroda que està a Barcelona, mort. Hi ha un enredo entre tres germans també pel tema del llibre i el secret. Uns els volen averiguar, els altres no volen que l'averiguen. I no puc dir molta més cosa perquè si no, bueno, pues tot destaparé també el final, perquè està de mitat cap atràs tot això. Tot el que podem dir que La relíquia és una novel·la part històrica, sí, part ficció. Exactament. Que mos tindrà fins al final. Sí, la gent que l'ha llegit de moment m'està dient que els agrada. El llibre, per cert, hi ha un tros que és real tal com va passar, com em va passar a mi, bueno, més o menys, hi ha alguna licència, que és que vaig anar a Tírig a veure el Museu Puigroda, que està allí, el guia, que es diu Jordi Saucadell, doncs em va fer una visita guiada que me va encantar. Me va fer una visita guiada per tot Tírig i després al museu. Surt aquí aquesta visita. Després resulta que volíem anar... En aquest cas, fica a Castelló, però volíem anar a Benassal, que és on se va casar Puigroda. Ens vam equivocar de camí i vam acabar a la Salzadella. I també surt la Salzadella. O sigui, hi ha un tros que bàsicament és el que... La penúltima. El que ens va passar... Sabrem si La relíquia és la real o no? S'ha d'esperar fins al final. Al final ho sabrem. Ja, al final... O mos deixaràs... Molt al final. Molt al final. O mos deixaràs en la... L'últim capítol te deixa una mica a l'aire. S'ha de llegir l'epíloc. S'ha d'arribar fins al final, perquè si no... Per saber si o no... No et quedes a l'aire. Sí. Molt bé, Javier. I ara és més important. Hem de regalar aquest llibre per Nadal. Bueno, Nadal potser va just, perquè mos queda just demà, avui a la tarda i demà, però tenim Reis. On trobarem La relíquia? La relíquia la podem trobar tant a la pàgina web de l'editorial com a qualsevol llibreria. Bueno, Javier Garrit, algo més que fixi. I si no la troben, la poden demanar. Si en aquell moment s'ha agotat, la poden demanar sense cap problema. Per internet, llibreria, no hi ha problema. Algo més que fixi? No, en principi, doncs això que jo recomano que... A part del meu... Jo recomano que se llegui i que se regali en llibres, pressupost. I que el fiquet llegir relaxa. Sí. Perquè ara diràs que hem sortit de tots, anem tots com a locos. Home, doncs sí, la veritat és que sí. I agarrar i relaxar-te. A mi m'agrada sempre, abans d'anar a dormir, llegir... M'agafo un llibre... Encara que siguin dues paginetes. Sí, encara que siguin dues o tres pàgines per relaxar-me una mica de l'estrès del dia. Javier Garrit, escriptor... editor de Javisa 23 i d'On Edicions. Sí. Moltíssimes gràcies una vegada més per haver vingut aquí a la nostra gent, al Canal 56. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Esperem, ja tan pronó, invitar-te cada vegada que tinguis una novetat, vos ho has de dir, perquè nosaltres aquí el que volem és que els nostres telespectadors coneixen tot el que tenim a territori a nivell de tot, que és una riquesa brutal en tots els aspectes. I ja ho saben... La relíquia, l'últim llibre de Javier Garrit a les llibreries o per internet a Editorial Javier Garrit.